sóc la Lia del primer B, ja us faré una endevinalla. Endevina, endevinalla, és un objecte més o menys quadrat que serveix per portar els deures a l'escola. Què és? Hola, sóc en Quim de primer B. Endevina, endevinalla. I es juga al futbol i fa gol. Què és? Endevina, endevinalla. Sóc en Mauro i us faré una endevinalla. És allargat de color verd i quan està groc es pot menjar. Què és? La resposta és una carpeta. La resposta és una pilota. La resposta és un plàtan.